I jo hi estic, però molt, molt bé. I vaig anar-hi molt a gust, per gust meu, que això també fa molt per la gent. I no tens temps ni de pensar ni d'avorrir-te. També fem moltes activitats de matí i tarda, sempre es fan moltes activitats, es posa música, venen a ballar, canten, fan moltes activitats. L'única cosa que tenim a la residència, que no saps mai quin dia ets, perquè sempre és festa. Sempre és diumenge allà. La relació de treballador a les famílies és una informació que tenim del pacient, el treballador i el familiar, perquè ells, els familiars sempre tenen dubtes, tenen preguntes i tenen coses per demanar de lo que tenen el seu pare, la seva mare, vull dir, la persona que tenen allà. I després nosaltres som els primers que sempre estem en contacte amb el pacient, amb l'usuari de la residència. Després els familiars doncs, sempre ens demanen els dubtes que tenen, com pot ser això i allò, si falta res, si falta alguna cosa, com veus el meu pare, la meva mare. Vull dir que tenim molta comunicació, vull dir, amb els familiars. L'atenció domiciliària el que porta és que la gent puguin estar, puguin seguir estant a casa seu amb les millors condicions possibles. Vull dir, hi ha un moment que potser, pues, bueno, no és que haguessin d'anar a una residència, o sigui, però com a casa no hi ha lloc. Llavors, abans de donar aquest pas tan gros, si tu pots estar a casa amb les millors condicions possibles, amb algú que et vingui a ajudar el dia a dia amb el que faci falta, vull dir, encara que sigui amb la neteja de la llar, amb donar-te suport anant a comprar o fent tallers de memòria, el que faci falta, jo penso que és molt important això. Vull dir, això és el valor més gros, el que l'ajuda a domicili fa que la persona, pues, se senti estimada, se senti valorada, que la seva autoestima pugi. Vull dir, és això, el que fem. Tens un concepte de molts anys enrere de que una residència, però és tot el contrari, és totalment contrari a lo que tothom pensa. Penso que la gent s'hauria d'obrir això, perquè igual que tu portes amb un nen en una guarderia, tens aquesta confiança de que tu deixes el teu fill, que clar, també te l'estan educant i ho deixes amb aquesta confiança. Clar, deixar un pare, una mare, en una residència, penses, però és el mateix, te'l cuidaran igual. I tu el podràs estimar igual, tu si el deixes no vol dir que no l'estimis. I poder aquesta estimació pot ser més gran encara, perquè t'agafa més fort, perquè ja quan et veu i tu la veus, ja no tens aquest... N'hi ha conflictes a l'hora de que tu ets cuidador, el familiar és cuidador. I d'aquesta manera ja, per mi, hi ha un amor ja concentrat, ja és amor, ja no intervé ningú més, sinó que hi vas, i parles amb ella, esmorzes, t'explica, i ara a mi em diu, ja m'has de portar cap a casa meu. Casa seu és el Nadal.